Fa uns dies coneixíem ja la programació al complet del que serà l'edició d'enguany del Festival de la Veu de Banyoles, la Fònica, que es farà del 28 al 30 de juny i que aquest 2024 arriba a la seva 20a edició, per tant, un any especial per aquest festival. Per parlar una mica de tot plegat, com sempre, hem convidat en Francesc Viladiu, que és el director artístic del Festival La Fònica. Francesc, benvingut, gràcies com sempre. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-nos. Bé, el primer que hem de parlar és dels 20 anys. Suposo que contents, no?, d'haver arribat a les dues dècades. Sí, sens dubte. La veritat és que ens fa molta il·lusió pensar que aquell projecte que va néixer l'any 2004, quan Banyoles va ser designada capital de la cultura catalana i que es va decidir doncs, crear un festival dedicat a la veu, també fruit de la gran trajectòria de corals i de músics que hi havia a la comarca i en especial a Banyoles, doncs, que de tot això doncs, n'hagi nascut un festival que considerem doncs, que s'ha consolidat i que ja ha marcat una singularitat pròpia arreu d'on es va presentant. No? Quan tires la vista cap enrere i analitzes aquests 20 anys, què et ve al cap? Què sents? Què penses? Bé, sobretot penses doncs, que s'ha après moltíssim i que a poc a poc doncs, hem anat creant una comunitat de gent vinculada al festival, evidentment doncs, molta d'ella creada al propi teixit de Banyoles i que al llarg dels anys s'hi doncs, ha anat sumant cada vegada més gent, des d'artistes, entitats, festivals, equipaments, i que ara mateix doncs, podem estar molt orgullosos del que s'ha aconseguit. No? Recordo l'altre dia a la roda de premsa doncs, que parlàvem de tota la gent que està al voltant de totes aquestes sinergies i complicitats que tenim al voltant del festival, com pot ser amb el Festival Grec de Barcelona, amb la Fira Manresa, Fira Mediterrània Manresa, amb la FIM de Vilaseca, amb Òmnium, amb moltíssima gent, i crec que això és fruit també de l'esforç i d'aquestes complicitats que hem anat creant al llarg del temps. Ara t'anava a preguntar una mica per les claus de l'èxit i que han permès d'arribar fins aquí. No sé si hi situaries, per exemple, jo aquí apuntava, aquestes sinergies, no només amb altres festivals o amb entitats o amb esdeveniments de fora del Pla de l'Estany, sinó dintre la mateixa comarca. El fet, també ho dèiem, de tenir un segell propi, una singularitat que el diferencia d'altres festivals, i potser també m'aventurava a situar-hi aquí que la gent de Banyoles s'hagi fet seu al festival. Aquesta podria ser també una clau de l'èxit. Sí, sens dubte, ja va néixer una mica així. De fet, moltes vegades quan presentem el festival fora de la nostra ciutat, quan els hi expliquem que, per exemple, doncs, les barres de la muralla les gestionen les entitats, en aquest cas l'agrupació de barraques, que els hi serveix doncs, per crear o per guanyar diners per la festa major, per les seves entitats, clar, això no ho acaben d'entendre. No? És un model que ha anat molt, s'ha anat vinculant molt a això, a barraques, a l'associació de comerç, a les entitats, als equipaments propis de la ciutat i clar, el fet de que nosaltres som d'aquí, estem molt vinculats amb tot aquest teixit i això fa que tot això es sumi i es tingui en compte. No? Però també en projectes socials, com pot ser el Mas Casadevall, també la Porta del Món, en aquest cas també amb col·laboracions amb la Fageda. Sempre expliquem que som un festival dedicat a la veu, perquè aquest és el leitmotiv, és el fil conductor, però darrere del Festival La Fònica hi ha moltes més altres coses que no és només les actuacions. Ara anem al festival d'aquest any, però per tancar una mica doncs, aquest context i aquests 20 anys i com ha anat evolucionant el festival, explica'ns una mica com es va gestar, és a dir, com va ser que vau optar per aquest model, per aquest segell propi, allunyant-vos d'altres tipus de festivals. No sé si també pensàveu que un festival, com molts dels que es fan amb un únic escenari i amb grans noms o potser amb artistes molt comercials, és un model que a Banyoles no funcionaria? O una mica com va anar que es va gestar aquest model diferent?
Jo crec que les bases ja marcava una mica això, que eren unes bases que ens plantejàvem la ciutat com a recinte, era el nostre recinte del festival, i allà diversos escenaris repartits per la ciutat. Sobretot perquè ja hi ha una activitat cultural durant tot l'any a Banyoles, a diferència de molts dels municipis que es fan aquests grans festivals on durant l'any no hi passa res a nivell cultural o poca cosa, i una mica aquí ja hi havia aquest gran gruix d'activitats que en els últims anys s'ha multiplicat per molt, i una mica ja ens plantejàvem aquesta gran idea, no?, de tenir alguns grups que fossin reclam. Recordo en aquells primers anys doncs, un Paco Ibáñez, un Jorge Drexler, però amb propostes emergents, desconegudes, amb molta qualitat. Per posar alguns exemples d'aquells primers anys, doncs, recordo l'actuació d'en Roger Mas al Pati de la Pia Almoina, o d'en Pascal Comelada amb l'Enric Casasses, els Facto de la Fe... o el mateix refri, i una miqueta ja era aquesta la vocació, no? I també, evidentment, de servir de plataforma per a propostes totalment emergents, que al final també és un dels grans objectius del festival. Anem al que serà aquesta 20a edició. Sense cap mena de dubte, una de les coses que heu fet en aquesta 20a edició és ser una mica una picada d'ullet al que ha sigut la història del festival. I heu tornat a convidar gent que ja havia vingut al festival i que presenten propostes noves. Sí, era una mica la idea, era una mica, volíem retre una mica homenatge a tots aquests artistes, alguns d'ells, com pot ser l'Alba Carmona, que ja va actuar al festival, però en aquest cas amb les Migues, i ara ho fan solitari amb el seu nou treball, evidentment l'Albert Pla, que ja l'hem tingut en dues ocasions més al festival, o la Iaia, que farà només quatre concerts aquest estiu, de fet quatre concerts, no aquest estiu, en principi no té previst fer més concerts, i el primer ha escollit doncs, la Fònica per fer aquest retrobament 10 anys després d'un disc essencial a la música catalana com pot ser On és la màgia. Sens dubte, ens venia molt de gust poder recuperar algunes d'aquestes actuacions sense deixar de banda, evidentment, estar al dia de l'actualitat musical al nostre país i també a l'estat espanyol, amb propostes doncs, com pot ser la de Gorka Urbizu, el cantant dels Berritxarrac, que presenta per primera vegada Comarques Gironines el seu nou disc, o Momi Maiga, o molts altres artistes doncs, que per primera vegada trepitgen el festival. No? Molt bé. Què més destacaríem d'aquesta programació? Perquè també tindrem uns clàssics que doncs, són la quota local del festival, que és el cor de teatre, que gairebé no fallen mai. Tenim un Salvador Sobral, que serà també un dels reclams, penso, d'aquest festival. Què més tenim? Clar, a vegades se'ns fa difícil, no?, perquè ens diuen quins són els caps de cartell, i el que més il·lusió ens fa és que veiem doncs, que amb tota la gent que parlem, per cadascú és un cap de cartell diferent, i això la veritat és que ens fa molt feliços. Hi ha propostes molt arriscades i innovadores que no han estat a Comarques Gironines o gairebé ho han estat, com la Mireia Calafell amb el Nil Ciuró, en aquesta ocasió doncs, amb una col·laboració amb Òmnium Pla de l'Estany, la Marina Herlop amb veu i música electrònica, però evidentment doncs, si parléssim de grans noms seria el de l'Albert Pla, acompanyat d'aquesta Surprise Band, també sens dubte doncs, el tancament del festival, en aquest cas el Salvador Sobral, que a més ve acompanyat de grans artistes en el cartell, en la seva banda, com pot ser la Magalí Sare, l'Eva Fernández, i qui més? Magalí Sare i Eva Fernández, entre altres, vull dir que estaran presentant aquestes cançons de l'últim disc, la Lucía Fumero, que estarà acompanyant doncs, el Salvador Sobral en aquest tancament. Ens venia molt de gust fer un tancament pensat també per la gent de Banyoles, i per això doncs, és el diumenge al vespre, no?, pensant en aquest sentit doncs, molt més amb quota local, però estem dient doncs, que tant a nivell gratuït com a nivell de pagament doncs, estem comptant amb propostes
de tot tipus, per a tot tipus d'edat, per a nivell estilístic, doncs, des del jazz a la cançó d'autor, al beatbox, hi ha moltíssims estils i evidentment, doncs, amb moltes de les propostes gratuïtes, en aquest cas, doncs, arribem al 69% de tot el que s'ha programat i s'ha presentat és de forma gratuïta. En aquest sentit, parlem també d'un festival molt accessible, perquè a banda d'aquest important percentatge de gratuïtat, les que són de pagament tenen uns preus molt mòdics i molt accessibles. Sí, sí. Comparat amb d'altres. Sí, suposo que és una mica, i que té relació amb el que comentàvem abans, no? El festival que està... un festival que està penjat per la gent, i amb això som molt... Bueno, insistim molt en això, no? De pensar en la gent d'aquí, en la gent que ve, evidentment amb els artistes, però també pensar en la gent. I és per aquest motiu, doncs, que sempre intentem que els preus de les consumicions, doncs, siguin preus assequibles, que, bueno, una mica, i els preus de les entrades dels concerts també, no? Pensar una mica en aquesta comunitat que hem anat generant al llarg dels anys i que estic segur, doncs, que el fet d'aquests petits detalls, la gent també ho té en compte, i evidentment també el fet de que tenim un marc idoni, idíl·lic, per fer algunes d'aquestes actuacions, com pot ser la Muralla, com pot ser el mateix Club Natació Banyoles o el Claustre del Monestir, no? Són paratges increïbles per fer-hi segons quines actuacions, i la gent, el públic que assisteix al festival, això ho valora molt positivament. I tot plegat es tradueix en una, com deies, una bona resposta de la gent i amb un bon ritme de venda d'entrades, que tinc entès que va molt bé i que alguns espectacles ja estan fins i tot exaurits. Sí, en aquest cas el d'Opereta de Cor de Teatre, se'n van presentar 4 sessions, a les quals les 4 estan exaurides. El cap de setmana anterior, doncs, el mateix Cor de Teatre estava fent de nou aquesta gala que vam poder veure fa uns quants mesos a la Factoria. I bé, tant podríem dir el concert de la iaia està pràcticament exaurit, queden molt poques entrades a la venda, i la resta, doncs, va a molt bon ritme. El de l'Albert Pla, doncs, la veritat és que s'està notant darrerament, doncs, que la gent cada vegada està adquirint més entrades i crec, doncs, que podrem aconseguir exaurir les entrades. Molt bé, vaig acabant. Evidentment, el festival és molt més que aquestes actuacions musicals. Com cada any, tindrem tot un seguit d'activitats paral·leles que complementaran l'oferta musical del festival. Sí, sí. Bé, en primer lloc, doncs, això, el que dius tu, no? Al final són aquestes activitats vinculades a la veu, però hi ha molta implicació. Em deixava també, a nivell de col·laboració, doncs, una col·laboració que hem fet amb Tetela, amb l'entitat que està programant actualment, doncs, el Pla de l'Estany, en concret a Banyoles, i hem fet aquesta col·laboració amb la proposta de paper. I sí, és veritat, doncs, que arran de tota aquesta programació, doncs, n'hem pogut extreure tot un seguit d'activitats paral·leles, des d'exposicions, des d'un taller de collage. Aquest any la gràfica, hem volgut crear una gràfica a partir de les gràfiques dels 19 anys anteriors, a càrrec d'en Sèrio un any més, i d'aquí, doncs, n'hem fet un taller de collage amb l'Andrea Zayas, n'hem fet unes rutes familiars per diferents locals de Banyoles on podran recollir, doncs, unes làmines per construir el seu cartell, o fins i tot també aquesta exposició d'il·lustradors, on 15 il·lustradors, quasi tots vinculats al Pla de l'Estany o comarques gironines, doncs, estaran dibuixant el festival, i aquest any canvia una mica perquè les il·lustracions del mateix any es podran veure l'endemà, del mateix dia es podran veure l'endemà a l'Espai Tard, o sigui que serà quasi instantani. Molt bé, Francesc, per la meva banda, doncs, ja estaria. No sé si volies destacar alguna cosa que ens hàgim deixat, a banda, evidentment, doncs, d'animar la gent a sortir i a gaudir del festival i a fer-se seva la ciutat. Sobretot que si pot visitar el web del festival, que és afonica.ph.banyoles.cat, que ho faci, perquè allà hi ha les llistes de Spotify, hi ha vídeos de tots els artistes. Estem parlant de 39 propostes, vull dir que no n'hem parlat de totes, i que és una molt bona manera de conèixer i deixar-se portar per diferents espais, també en bars de la ciutat, descobrir propostes que estem segurs que poden agradar moltíssim.
Molt bé, Francesc, doncs moltíssimes gràcies per venir. L'enhorabona doncs, per aquests 20 anys de festival, per aquests 20 anys de feina, que segur que hauran estat en alguns moments durs, però en altres doncs, també de molt de gaudi, i segur doncs, que ho heu disfrutat també, i a veure doncs, si en podem fer com a mínim 20 anys més. Moltes gràcies. Gràcies. Molt bé, doncs el Festival Fònica, que fa 2 anys arribava a la majoria d'edat i que doncs, aquest 2024 posa el 2 al capdavant amb aquest 20è aniversari que sens dubte serà especial amb tots aquests artistes que tornaran a la nostra ciutat amb noves propostes i d'altres que vindran per primera vegada també presentant espectacles i propostes igualment interessants.